Hola a tots. Ui, quina por. Hola, benvinguts i benvingudes a un nou episodi de Casella d'Eixida. Casella d'Eixida. Que no anem a parlar de l'Arkham. Quina por. Un podcast de traïcions, d'intrigues. De punyalades trapedes. De no tornar mai més a confiar en els teus suposats amics. Carla, ¿te recordes aquella vegada que me engañares y me mentires a la cara? Sí. Voy a hablar de un joc que es basa en mentir a teus amics obertament i directament. Creareu situacions on realment podreu estar comentant durant molts i molts dies com aquell que pensàveu que era el vostre company en el fons era un enemic. I és que avui parlem d'Avalon. Avalon és un joc, com el nom indica, que està ambientat en el rei Artur, Merlin, Morgana i tota aquesta mitologia. I és una mena de party game que a tot el món li agrada. Uh-huh. Tot el món que no jugui a jocs de carta, perquè realment és un joc d'agafar el rol de les cartes. Uh-huh. I sol agradar moltíssim i per a qualsevol nit, de, inclús de fer-se una copeta o el que siga, entra molt bé. O una vesprada de platja, però és més per la nit. Tot el món després em va un poquet picat. És un joc de, diguem-ne, identitats ocultes. És a dir, cadascú dins del joc tindrà una identitat, molt bàsicament sereu bons o dolents, i el joc es tracta de descobrir qui està al teu bàndol i qui està al bàndol contrari per a poder, si eres bo, fer les gestes i les missions triomfants, i si eres un dels dolents, doncs intentar sabotejar aquestes missions per a que fracassen. I bé, este tipus de joc en el fons no és nou. Segur que algun de vosaltres ha jugat a jocs com El Pueblo Duerme o El Hombre Lobo, coses així, però creguem que Avalon té algunes coses que el fan especial i fa que es jugui molt bé en gent que no està especialitzada en jocs de taula. Sí, exacte. Com comentàvem, és un joc que com és de personatges i de traïcions i de ser bo o dolent i intentar averiguar qui són els altres, és molt fàcil jugar en amics que no siguin experts. I l'únic és que has de jugar, per a mi, en prou gent per a que tinga sentit el joc. Així com comenten que és molt fàcil, has de jugar en prou gent, has de juntar en una bona colla. El joc és apte per a entre 5 i 10 jugadors. No obstant això, jo en 5 no jugaré. En 5 i en 6 nosaltres hem jugat, i bueno, 5 realment jo crec que no es pot jugar. Va molt just. 6, crec que, bueno, si tens ganes pots fer una partida, però el joc està xulo de veres. Set, a partir 8, de 7-8, i ja 9-10 comença a ser un poquet massa gent per a processar la informació, però també està molt xulo. És que jo ve als vostres amics, és que convideu a fer-se una casa. Sí, el joc és prou ràpid. Cada partida són, bueno, uns 20 minuts, també depèn de com de xerraor sigau i com intenteu. I quantes voltes li doneu a les coses com per a cada ronda, perquè n'hi ha un nombre de rondes. Uh-huh. Però la veritat és que sí, impossible jugar només una partida. Impossible. Nosaltres crec que mai no hem jugat només una partida. Sempre hem jugat mínim 2 o 3 i moltes vegades 4 o 5 partides seguides, intentant canviar els rols, anant clavant diferents personatges. Però bueno, anem a explicar un poquet com es juga. Si vols, Carla, vols comentar com és el principi de la partida? Ai, el principi sí que és molt divertit. Bueno, és una xorrada, però realment com no coneixes, se reparteixen les cartes
boca baix, evidentment, uh-huh. perquè tu no has de saber qui és ningú, i tu mires i dius, ah, mira, soc paladín del rei Arturo, soc bo. Uh-huh. Bo, eh? Si ets paladín del rei Arturo, eres bo, que ens ha passat, que hi ha algú que té dubtes. Uh-huh. I si eres esbirro de Mordred, pues això ja sona dolent, no?, lo de esbirro. Uh-huh. Una vegada saps qui és, n'hi ha una persona, normalment, que és com el storyteller del principi, el narrador, sí. El narrador que diu, tot el món tanca els ulls i comença a donar unes instruccions per a que n'hi ha determinada gent que té més informació que una altra. Els bons rasos són uns pringaus, no saben qui és ningú. Els dolents rasos saben qui són els altres dolents de la partida, i Merlin, que és en el bàsic, en Merlin sempre xuga, sap qui són els dolents. Però els dolents, evidentment, no saben qui és Merlin. I això se van donant instruccions de tot el món tanca els ulls, ara els dolents obren els ulls i se miren, i se fan ahí xixi, entonces la gent comença, he sentit soroll al costat de la taula, i no sé quantos, i no sé qui li ha pegat a no sé qui, i jo crec que és... I tanquen els ulls i després Merlin els obri, ells tenen el pulgar alçat i després ho tanca. Això és lo bàsic. Dolents, bons i Merlin. Després, conforme vagin les partides, com jugareu, segur, una segona partida, normalment segons qui guanyi, si és bons o és dolents, se van introduint uns personatges o altres, com Morgana o... Lancelot o alguno d'estos. Sí, n'hi ha diversos personatges que van tenint habilitats especials. N'hi ha qui es fa passar per Merlin, n'hi ha qui sap qui és Merlin però no pot dir... Bueno, n'hi ha moltes coses molt xules. Dins de l'equip... Que se van introduint i així el joc va canviant un poquet. Uh-huh. Sí, correcte. Dins de l'equip dels dolents, el que n'hi ha és un assassí que si al final de la partida mata a Merlin, doncs guanyen els dolents automàticament. D'esta manera Merlí, encara que sap qui són els dolents en l'altre bàndol, doncs no ho pot dir obertament, ha de ser un poquet dissimulat. Ha de donar pistes com ho faria Merlí en realitat. En acertijos, no? Pot ser, sí. Aleshores, la mecànica del joc... No, és Max i esta gent que endevina el futur mai parla clar. Sí, també de veres, sí. Aleshores, el joc després es basa en una sèrie de rondes, que són aquestes missions on es selecciona primer un equip que s'ha de votar, i després aquest equip escollís si la missió és un èxit o és un fracàs. Els de l'equip bo només poden escollir que sigui un èxit, però els de l'equip dolent poden escollir que sigui un èxit fent-se passar per bons o intentar que es fracasse. Aquestes cartes d'èxit o fracàs es donen, es barallen perquè no sàpiga de quina és cadascú, i després s'ensenyen. I aquest moment sempre és molt tens i també sí, molt divertit. Sí, comences, èxito, fracàs, no t'ho havia dit! N'hi ha així una persona que no toca. Exacte, aleshores a partir d'ahí doncs comença a dir, doncs si tu estaves a l'equip jo desconfie més de cara. Però jo abans estava en aquest equip i aquest equip ha sigut tot èxit. Ja, però podries haver posat èxit abans per a mentir i ara has posat el fracàs per a que te posaren en l'equip. Ja, però és que aquesta persona està molt callada en aquesta partida, perquè clar, quan jugues en la mateixa gent diferents partides ja saps... N'hi ha coses que coneixes de les persones, no? Igual que en el Dixit, si coneixes molt de les altres persones, parlaven que podies fer guinyos i coses que teniu en comú de cultura popular i d'altres coses. En l'Avalon saps que hi ha persones que són més xerraores quan mentixen, que se callen més si són dolents, que comencen a posar-se nerviosos i gesticulen molt, o que n'hi ha gent que no diu res mai perquè no sap què dir, que comences a veure cosetes de les persones que són molt interessants. Correcte, sí. Al final es tracta d'un xoc psicològic on intentes veure si la resta de companys estan actuant com actuarien si estigueren a l'equip bo.
tenen, dubten o són massa directes? Si són molt directes és perquè són Merlí, pot ser, hosti, que s'ha vist a les dolents, uf, no ho sé. És percibel que s'està fent passar per Merlín, perquè hi ha un personatge que se pot fer passar per Merlín, però en realitat no té ni idea de qui són els dolents. Està fent teories superloques tot el rato per despistar, o és un bo que va despistat? Sí, aleshores, totes aquestes combinacions de qui pot ser qui, doncs es van donant durant la partida. Aleshores, la mecànica és esta, és un joc on vegeu que s'explica en 2 minuts i que tot el món pot començar a jugar. Coses bones que té: anem a estar discutint tota la nit, segurament, o tota la vesprada llarga, sobre qui és qui, per què m'has mentit... No, però no poses a aquesta gent en l'equip, perquè t'he dit que, mira, veus, així el fracàs, i és que te ho havia dit, jo no me fio d'això. Sí, lo que pasa es que este tipo de xocs psicològics on has de mentir a altres, si estàs a l'equip dolent o t'has de fer passar per bo, o has d'intentar no ser massa clar quan eres Merlí, que impliquen, diguem-ne, doncs, no ser molt clar en les teves intencions i les teves paraules, ni a gent que no li agrada gens. I això ens ha passat de vegades, portar este xoc a algunes cases en amics, i de repente que n'hi ha que gent que o no li agrada o realment se li dona molt mal mentir, en la qual cosa la màgia del xoc... Sí, això sí que ens ha passat. En la qual cosa la màgia del xoc es pot perdre un poc. També és de veres que nosaltres este xoc hem jugat moltíssim, pot ser siga dels que més hem jugat. També és un xoc prou curt, d'uns 20-30 minuts per partida. Les regles són superfàcils, tot el món ho entén. La gent ni ho classifica com a xoc de taula, perquè realment molt la gent ha jugat a lo que contava en el Pueblo Duerme, etc. I no se classifica com... La gent no ho veu com, ah, anem a seure a jugar un xoc de taula, és més anem a fer-se unes risques així en... Sí, això també fa que molta gent que pot ser siga aversa als xocs de taula o no li agrada o hagi tingut males experiències, la típica de a mi no m'agraden perquè, bueno, la meva família sempre jugava al Monopoly i se passava 4 hores. Doncs això no ho identifiquen tant com un xoc de taula i pot ser per ahí puguen entrar a jugar i a passar una bona estona tots junts. Els únics contres que veig jo és això, que si te trobes a gent que no li agrada o que se li dona molt mal mentir, ja te dic que és raro que la gent no li agrade, però pot passar. L'altre és que necessites prou gent, t'has de juntar abans d'ici de festa o en una paella o el que siga, però prou gent. Perquè ja te dic, 5-6 va justet. I l'altre és, si jugues moltíssim, moltíssim en la mateixa gent, ja has fet com els mateixos raonaments en la mateixa gent i ja saps per on van o saps de, no, si ara no me poses en l'equip és que clarament eres dolent i això és així, i ja no vas a eixir d'aquest raonament perquè l'has fet com moltes vegades. I això també fa que si has jugat molt en el mateix equip, aleshores no pugues clavar a gent nova per a jugar, perquè tu ja coneixes molt bé no les regles, que són super senzilles, que tot el món les pilla de seguida, sinó totes les dinàmiques socials i raonaments. Si este equip és de 4 i tu no m'inclous ara, tota la gent que es queda fora de l'equip és dolenta. Això significa que me consideres dolent, o que tu mateixa te consideres dolent perquè no t'estàs posant en l'equip. I això no pot ser. Raonaments ja els has fet. Però bueno, és molt divertit, molt divertit. Estem parlant de problemes que sorgeixen potser després de 30 partides o una cosa així, i realment el joc dona moltíssim de sí. Si puc comentar una altra cosa que potser seria millorable del joc, i ara me comentes, Carla, tu què penses, és que potser tarda un poquet en arrencar. És a dir, al principi, a no ser que hi hagi algun soroll estrany dins de la taula que et permeta acusar, les primeres rondes de missions on s'escollixen a la gent i doncs la gent vota són un poquet anodines. Bueno, pues escollisca esto. Sí, al principi, pues, sí, perquè al principi no tens res d'informació. No tens informació, les primeres rondes els equips són de poqueta gent, també, perquè si foren de moltíssima gent tampoc guanyaries informació, se clavaria molta palla. Pense que això està ben fet. Però és una qüestió del xoc en si mateixa, és a dir, el xoc tarda no un poquet en arrencar. Normalment els dolents al principi tiren algun farol, entonces vas, tot el món va com perdut, excepte que Merlin comenci a donar coses o que algú comenci a dir coses interessants, vas perdut, però sempre. Sí. Entonces és veritat que a lo millor
tarda un poc en arrencar. Pues al principi tot el món, al principi tot el món aprova l'equip. Al principi, el quasi sempre la primera ronda que és un èxit, perquè si és dolent o si és bo, la gent tira farol. Doncs és veritat que aquest principi és com, vale, pues no tinc res d'informació, tot el món ha aprovat, tot el món a tal. Però també és veritat que això significa que la gent que ha jugat molt i ens ha passat en les últimes partides, comences a fer coses un poc més random, com, pues jo no, este equip primer no me dona la gana. I saps que se va a provar perquè se necessita majoria per a tirar en darrere aquest equip. Però ja veus com reaccions de la gent. Entonces ja com que jugues més en aquestes coses que al principi no ho faries, no te plantejaries tirar un... dir que aquest equip no t'agrada sense tindre res d'informació, però vull dir que se pot solventar això, no? Me sembla un problema menor. Sí, pot ser. Si has jugat molt... Si has jugat molt, ja t'ho has passat molt bé, això, que ja l'has disfrutat, també. Sí, però saps que pots dir aquestes coses. No, però jo he posat fracàs, o fracàs no, he posat que no m'agrada l'equip, per veure la cara que posa la gent. Sí. I comences ja a discutir des de la primera partida, i sí, això està posat. Sí, però està un poquet forçat a que ho faci la gent sense que el xoc en les mecàniques t'ho demani. Sí, clar, això sí, és, no. És que la gent... Sí, ho ha de fer per el seu propi compte, per a que el joc tingui un poc de gràcia al principi. Al principi. El joc no té unes mecanismes formes, per a que això se doni al principi són 5 minuts, vull dir, les partides són ràpides. Sí. O sigui que realment aquest temps d'arrencada, per molt monòton o per molt que li costi un poquet arrencar, que pot ser, és molt curt aquest temps. O sigui que a tu no te sembla que siga una cosa negativa molt important del joc? No me sembla una cosa molt important perquè és molt poc de temps. Segurament siga la primera o la segona ronda que no n'hi hagi molt d'intríngulis fins a que no apareix el primer fracàs. Però no... També depèn de qui, de la gent que jugues, perquè si a lo millor n'hi ha algun Merlin o alguna Morgana més xerraors, comencen a clavar coses des de la primera ronda. Sí, també és de veres. És un depèn joc... de les personalitats de la gent. Si a tu te toca ser un bo normal, pues igual les dues primeres rondes estàs més avorrit que una ostra. Jo crec que avorrit mai no acabes d'estar, no, perquè avorrit, és un joc no, que sempre demana atenció. Lo sí, que tu és... dius, que costa un poquet de... És, té menys tensió, tens menys informació i per tant estàs un poquet més no sé, pues no tan clavat en el joc. Però tot el món té un amic més troll i si li ha tocat a Ixe ser Morgan, pues igual des de la primera, el primer minut està clavant informació sí. a saco i estàs tot marejat ja que sí. això passa. I una altra cosa que me sembla que és molt bona respecte als altres xocs és que si la gent no s'elimina continua jugant. Correcte, n'hi ha xocs d'estos d'identitat secretes on has de descobrir qui són els bons i qui són els dolents i les mecàniques principals són doncs matar a qui penses que és dolent, en la qual cosa i se deixa de jugar durant la resta de la partida. En este joc no, en este joc tot el món juga fins al final i tot el món té dret a votar fins al final, i jo crec que això també és la meva cosa favorita de l'Avalon i realment és el que fa que tot el món estiga super enganxat durant tot el temps i que siga super super intens tota la partida. Aixina que, bueno... Bueno, és un joc que li agrada a tot el món, que junteu-se en una bona colla d'amics a fer-se un soparet i després se fareu unes rises, segur. Bueno, rises, punyalades, traïcions... I després, potser el millor que té és que aneu a estar comentant la partida durant dies, setmanes, mesos, com me la vas colar ahí, mare meua. I és que me convenceres completament, si jo pensava que eres bona. Sí, sí, boníssim. Això passa moltíssim. Això és el nostre xoc en la categoria dels anomenats xocs d'identitats ocultes. N'hi ha un altre que tenim per provar, que tenim preparat, però encara no hem tingut temps de jugar-lo. I... Ah, el print and play. Sí, l'anem a comentar perquè és un print and play. Què és un print and play? Doncs un xoc que imprimisses i jugues. N'hi ha una versió... Sí, comentarem alguns en els viatges de Pasqua. Sí, aleshores, en aquest tipus de xocs, realment... bueno, este xoc en concret està disponible en format físic, però només als Estats Units. Però està també disponible per part de l'autor per a que ho imprimeu i doncs i jugueu. Es diu Secret Hitler. Exacte, Hitler, Secret Hitler. Això és la mateixa idea, n'hi ha bons i dolents, n'hi ha dos equips. Qui serà el bo i qui serà el dolent? Exacte, estan els racistes i els liberals. Aleshores, bueno... Ui, no sé qui...
Bueno, esa es la denominación. Podrían ser demócrates, pero le han de liberals. Aleshores, también las ilustraciones son graciosas, son como unos granotetes, etcétera. Está chulo. Y bueno, el sistema es muy similar. Así sí que n'hi ha eliminación o un poder dels feixistes, que es eliminar els adversaris, que yo creo que es muy coherente amb la temática. Sí. Pero pasa ya cap al final de la partida. Aleshores, té molt menys impacte en el joc. Per què el recomanem? Doncs bé, perquè si de vegades comprar un joc pot suposar un cost econòmic que no sé, doncs no vos avisca a invertir, hem comentat ja moltes opcions. Algunes són llogar el joc, pot ser comprar-lo a mitges, si no vaig jugar 6 persones, este joc que està pels 20 euros, des de logo, és per no res. Vamos, se feu 2 cerveses cada un en un bar i pues, serà més car. Però, bueno, sempre està l'opció de fer una cosa molt, molt més barateta, imprimint, retallant i preparant el joc en un cartró un poquet dur i per 3 euros o així, doncs jo crec que ho podeu imprimir en una copisteria, després ho retalleu i esteu llestos per a jugar. Aleshores, este joc, Secret Hitler, que bueno, crec que només està en la web, només està en anglès per a baixar, heu de dominar un poquet l'idioma per a poder llegir les regles, després el joc és... Jo ho he vist en castellà, he vist fotos, no sé d'on ho ha tret la gent. Sí, pot ser està a Board Game Geek, però la veritat és que jo ho vaig baixar en anglès i estem pendents encara de jugar. Això és aquesta opció com una opció més barata i accessible per si voleu provar aquests jocs d'identitats ocultes, traïcions, mentides absolutes i punyalades per l'esquena. Us ho recomanem moltíssim, si ho aneu a passar superbé. És un joc per a gent que no juga a jocs. Sí, de fet, tenim a molta gent que entra a xocs de taula per l'Avalon. Així que recomanem que el proveu. És la segona versió d'un xoc que es deia La Resistència, que està, és el mateix concepte, només que ambientat en un futur de ciència-ficció on hi ha un reducte de resistents que està lluitant contra un govern opressor. Però crec que Avalon és millor joc en general. A mi em fa molta gràcia l'ambientació de Merlí, Morgana i tal. Tot el món coneix un poc ixa... I història. Sí. Perfecte. Doncs jo crec però que... Proveu-ho i ens conteu... Ens conteu com va i quantes hores us heu passat jugant la primera vegada que el proveu, que segur que us enganxa. Vinga, adeu, gràcies. Una abraçada, adeu.